Enfilada al Puig de Sant Andreu, al Baix Empordà, la ciutat ibèrica d'Ullastret és l'assentament hivern més gran descobert fins ara a Catalunya. La ciutat, flanquejada per imponents muralles, exercia com a capital de tot el territori indiqueta, del qual n'explotava agricultura, ramaderia, mines i pedreres. Era el centre d'un important intercanvi comercial amb la ciutat grega d'Empúries, que exportava els seus productes i de la qual també n'importava producció exterior. Ullastret domina el paisatge suau de l'Empordà i ha estat testimoni d'una de les troballes arqueològiques més importants dels darrers anys, la dels caps tallats d'Ullastret. Aquest descobriment excepcional es va fer l'any 2012, quan les excavacions en un tram de carrer van posar al descobert 15 fragments cranials humans, entre els quals hi havia 2 caps enclavats. Es tracta d'una pràctica ritual d'origen celta que ja havien descrit autors clàssics com Posidoni de Pamea o Diodor de Sicília, que consisteix en exhibir el cap de l'enemic vençut com a un trofeu de guerra. Tot i que el conjunt d'Ullastret està format per 2 poblats ibèrics, només són visitables les restes del Puig de Sant Andreu, que corresponen a l'última etapa d'ocupació del poblat per part dels indiquetes, segle III abans de Crist. L'itinerari permet veure la muralla ibèrica més gran i antiga de Catalunya, reforçada amb 6 torres circulars. El visitant podrà entrar a les cases rectangulars, des de les més modestes fins a les construccions de les famílies més importants, l'aristocràcia ibera, caminar pel carrer empedrat i descobrir el sistema de recollida d'aigua mitjançant cisternes excavades a la roca, a imatge de les existents a la colònia grega d'Empúries. La vida espiritual dels antics habitants d'Ullastret ha deixat la seva empremta amb les restes de 3 temples, del segle IV abans de Crist i III abans de Crist. Completa el conjunt el Museu Monogràfic d'Ullastret, que permet interpretar el jaciment i conèixer la cultura ibèrica a la zona nord-est de Catalunya. El conjunt d'Ullastret és una de les seus del Museu d'Arqueologia de Catalunya.